Maria, ens has dit abans que a tu la carxofa no t'agradava molt i el vi tampoc. Això vol dir que ha estat difícil triar un vi per aquest plat? Sí, bueno, el Pep m'ha tornat a posar complicat avui, no? Llavors, el tema és que tant la carxofa com l'esparg són aliments difícils de maridar. Sobretot, per exemple, el que és la carxofa amb vi negre joves, que era un vi que podia anar molt bé amb l'arròs d'avui. El que passa és que si ens prenem carxofa amb vi negre jove, notarem una sensació que ens estem menjant com ferro, que no és molt bo, no? Llavors també, no només hi ha l'escarxofa, també hi ha altres aliments que són molt complicats de maridar. Per exemple, un excés d'all no és gens bo per vins blancs, ni amb els vins blancs ens fa perdre el sabor i amb els vins negres se'ls desvirtua. L'excés de picant, o sigui, el menjar mexicà, potser millor cervesa o alguna altra cosa perquè acaba de trencar el vi. A vegades hi ha alguns d'aquests aliments que... El tema és que no sigui el protagonista del plat, perquè si no a vegades és complicat. Jo en aquest cas he pensat que una miqueta l'arròs tindrà protagonisme i llavors també tenim la tòfona que ens ajuda molt i llavors tot els ceps també i el formatge, al final ens ha acabat tirant per aquest vi d'aquí que tenim, que és Menú Naveran. Com que la carxofa no ens deixava un vi negre jove, al final i el vi blanc jove potser no tenia suficient cos com per aguantar un plat d'aquests, hem agafat un vi blanc però amb fusta, una fusta que ens donarà una miqueta de cremositat i melositat que crec jo que pot lligar amb el plat del Pep. I que també és un vi del Penedès i està fet 100% de chardonnay, és una altra varietat de raïm que també, com ja hem presentat en algun altre programa, és una varietat amb bastant de cos, bastanta estructura, doncs que crec, espero i desitjo que ens aguanti el plat d'avui i que sobretot per sobre de tot que agradi a la gent que està avui... Agradi al públic, que són els que ho tastaran. Sí. I llavors també, com sempre, si algú està interessat, perquè també és un vi d'una bodega molt petita, que fan les coses a nivell molt tradicional, amb el que són molt ecològics i molt naturals. Llavors és un vi curiós, l'etiqueta també ja sobresurt una miqueta a lo normal i si el voleu provar, com bé ja saps. A les xarxes socials, si s'han de posar en contacte contacte amb nosaltres i després també amb el tema de si venen a buscar algun dels vins recomanats d'aquí, si volen animar-se a fer el plat a casa i després buscar el vi, també tindreu un petit descompte pels vins. Dient que van de part de cuina de prop, si van a les bodegues Rosàs tindran un petit descompte. Correcte. Molt bé, Maria, doncs moltes gràcies i després, com sempre, ho tastarem. Perfecte. Fins ara.